There is no rhyme or reason why. The less it makes sense, the more we try to be closer to being known. I carry with me a part of us. There's nothing I could do or have ever done could bring me closer to being known. The one we all know. Que acomiadar-se no sempre significa dir adeu. A voltes, no és canviar d'estat, passar a ser o estar d'una altra manera. Que un comiat no ha de ser trist si allò que queda darrere ha sigut bonic o ha quedat per sempre en el record. O millor encara, si ha quedat gravat a foc en els cors de les persones que estan a prop. En el nostre cas, un comiat es converteix quasi en una celebració d'un any faller més, igual a altres en tradició i història, però únic en la seva essència, la de les vivències de les representants del nostre estimat 2 de maig. Algun filòsof va dir que el present és inexistent, només és una mota de pols entre el passat i el futur. Potser tinga una part de raó. Este mateix comiat passarà ràpid, però serà un altre dels records que sempre atresoraran Almudena, Valeria, Hugo, Elena i Carlos. Romandran sempre en aquest record que sí que existeix, en aquests records que guardaran per sempre en un racó del seu cor. El racó dedicat a l'amor pel 2 de maig. I això és imperible, no caduca, no canvia, mai tindrà un comiat. Mai s'esborrarà de cap núvol ni de cap pendrive. El futur, que segons el filòsof sí que existeix, ens portarà nous temps que recordar més avant, noves alegries i decepcions, perquè d'això està plena la vida fallera. Però este 2026 sempre pertanyerà a l'ofrena d'Almudena, a la crema de Valeria, a la presentació de Hugo i als passacarrers d'Elena i Carlos. Estes falles, que ara realment acaben per a ells, són el llegat i el patrimoni que deixen per sempre entre les parets de la casa del 2 de maig. Un altre tresor que ara queda custodiat al nostre casal per a contar-li a les generacions que estan per vindre que en 2026 van a ser ells els protagonistes de les falles més especials de les seues vides. Nosaltres volem donar-vos les gràcies. Servisca este homenatge per això. Gràcies per saber estar, per posar les coses fàcils, per saber dirigir, per saber seguir, per mantindre la certesa que així, al 2 de maig, passen coses meravelloses, però que a més, si eres president o fallera major, has d'estar preparat per a somiar en gran. Has d'estar preparat per a viure els teus millors dies fallers, aquells que realment et canvien una miqueta per sempre. Tant de bo hagi sigut així. Tant de bo hagin aconseguit que vosaltres, fallers, hàgiu arribat a allò que només existeix en la imaginació, allò que esperes quan pertanys a esta comissió, allò que saps que et posarà la pell de gallina, allò que farà brollar les llàgrimes encara que t'hi resistisques. Tant de bo s'hagin complit els vostres somnis, perquè eixe era el propòsit de tots els qui van entregar el seu esforç perquè continue passant. Tant de bo continue passant que el 2 de maig, un any més, hagi fet màgia i hagi omplit els vostres cors. Hugo, sempre seràs el president infantil de 2026. Elena i Carlos, sempre sereu els presidents de 2026. Valeria i Almu, sempre sereu les falleres majors de 2026, que mira per on resulta que és la millor falla que podria existir. El passat ja té escrits en lletres d'or els vostres noms. I des d'ara,
i per sempre quedaran gravats en l'ànima del 2 de maig.